Bona vesprada i benvinguts a la primera exaltació fallera del Balar dels Sorells. Per començar l'acte, hem tingut el plaer d'haver vist un espectacle de dansa dels alumnes de 6è curs de dansa clàssica del Conservatori Professional de Dansa de València, acompanyats al piano per Fernando Solsona. Ens han oferit extractes del repertori de la dansa clàssica i ària de les variacions Goldberg. Música de Johann Sebastian Bach i coreografia de Rafael Darder. Un fort aplaudiment per a tots i totes.
les mans enceses. Fruit del treball de l'Ajuntament i les nostres falles, la Falla dels Sorenys i la Falla dels Albalatans, avui celebrem el primer acte d'una programació fallera oficial que serà més ampla al llarg del mes de març. Esta nit assistim a l'exaltació dels màxims representants de les falles del nostre poble per a l'any 2018. És la primera vegada que celebra este acte a Albalat, a la intenció de donar la rellevància que es mereix una festa com la de les falles, patrimoni immaterial de la humanitat. Per a donar-li l'oficialitat i solemnitat que l'acte requereix, rebem la reial senyera del nostre ajuntament, un símbol que des d'avui presidirà tots aquells actes de gran rigor i solemnitat que s'organitzen per part de l'Ajuntament. En esta ocasió, en ser la primera eixida, ha recaigut l'honor de ser portada i escortada per l'oficial del cos de policia Diego Fernández Cañadas Navarro i la rebem acompanyada per la marxa de la ciutat interpretada per Vicent Esteve i David Llorenç a les trompetes i Juanjo Ortega Vico als timbals.
abans d'arribar a ser patrimoni de la humanitat, les falles han recorregut un llarg camí, que va començar amb un cant. L'Ajuntament d'Albalà dels Sorells fa 2 anys que va dissenyar una escaparel·la. La insígnia es lliura des de fa 2 anys el dia de la crida. A partir d'ara, i aprofitant este solemne acte, la distinció serà otorgada als màxims representants de les falles del nostre poble en l'exaltació de la festa fallera. Però, perquè aquesta distinció lluïsca al pit dels nostres representants, demanem primerament la presència a l'escenari del nostre alcalde, senyor Nicolau Claramunt Ruiz, al qui rebrem amb un fort aplaudiment. Albalatans i albalatanes, veïnat i visitants, avui tindrem dalt d'aquest escenari els qui seran els nostres representants fallers per al 2018 i que rebran de mans de l'alcalde, màxim representant del nostre poble, la més alta distinció fallera de l'Ajuntament d'Albalà dels Sorells. President infantil de la Falla dels Sorells, xiquet Ferran López Rodrigo. Fallera major infantil de la Falla dels Sorells, xiqueta Beatriz del Castillo Guerrero.
President infantil de la Falla Els Albalatans, xiquet Adrián Cabo Rodrigo. Fallera major infantil de la Falla Els Albalatans, xiqueta Lola Costa Ferrer. President de la Falla dels Sorenys, senyor Eduardo Vidal Delgado.
pianista Mari Carmen López Tormos. President de la Falla Els Albalatans, senyor Vicente Manuel Ramírez Sorribes. Fallera major de la Falla Els Albalatans, senyoreta Sandra Simó. Thank you.
Senyores i senyors, ja tenim l'escenari complet. Estos són els nostres màxims representants de la Festa Fallera del 2018. Per a continuar l'acte d'exaltació, donem les gràcies a estos magnífics músics en un aplaudiment. I acomiadem el nostre alcalde amb un altre fort aplaudiment. Tot seguit, presentem a qui serà el nostre mantenidor, una persona molt vinculada al món de les falles. Ha sigut guanyador del Premi de Contes del Turista Fallero en l'any 2006 i del d'Investigació Fallera Emili Llueca en l'any 2009. És membre de l'Associació d'Estudis Fallers i, sobretot, un gran coneixedor i estudiós de la cultura i tradició fallera, al qual tenim la sort de tindre de veí. És un plaer rebre en l'escenari al secretari d'actes de la Junta Central Fallera, senyor Lluís Mesa i Reig. Alcalde i Corporació Municipal. Falleres majors i presidents de les comissions del Balà de Sorells. Participants d'esta primera exaltació i albalatanes i albalatans que heu vingut a l'espai cultural moguts per l'estima de la festa. Bona vesprada. Vull començar les meues paraules en este primer any d'exaltació fallera amb un agraïment. Vull agrair-vos que hagueu pensat en mi, un humil investigador faller, com a mantenidor. No és fàcil el repte que m'heu plantejat, però vos assegure que intentaré assumir-lo. Em conforme a mostrar-vos esta vesprada que tot allò que vivim fallers o falleres, a més d'una passió, és un element que construeix identitat, potencia la cultura i fa que la societat camine més unida cap al futur. La veritat és que definir les falles resulta complicat perquè és un sentiment compartit i els sentiments estan fets sobretot per a viure'ls més que per a escriure'ls. Com deia Joan Montleón en clau satírica, la grandesa de les falles rau en el fet que, a més d'un patrimoni, és una festa de la qual cadascú es treu allò que li agrada, una espècie de paella russa o allò més saborós, igual a la cuissa o a la clòxina. Tot és qüestió de les il·lusions falleres que posa cadascú. Però tornant a termes menys satírics, vos diré que no hi ha definicions exactes que definisquen la festa. Jo en esta vesprada intentaré fer-ho al voltant de 10 senzilles paraules que ho simbolitzen tot. Una estoreta velleta per la falla de Sant Josep. Un crit infantil, però que va marcar el principi de tot allò que estem celebrant. Tot va iniciar-se quan la xicalla pronuncià les paraules una estoreta velleta. L'estoreta velleta era el símbol que arreplegava els objectes inservibles. La seva arribada va fer que l'antiga tradició de fer foc festiu fora alguna cosa més. A l'Horta de València era típic cremar flames que anunciaren la festa. I de segur que entre aquests focs de camp alguns se farien al Balà dels Sorells. Però també amb l'arribada de l'estoreta velleta, el festeig de la falla de l'Horta acabava per transformar-se en una festa.
El Baló dels Sorells, encara que no ho penseu, també va existir l'Estoreta Velleta. Potser no hi hagué la tradició de demanar trastos per les cases a través de la xicalla, però sí hi va haver un primer instant, ara fa 40 anys, quan un col·lectiu d'albalatans i albalatanes va fer seua la tradició fallera que es vivia al Cap i Casal. Fou un pas valent, de segur, que no va ser fàcil, però sí ple d'il·lusió i d'intenció per a superar qualsevol problema. Eixe és el millor ingredient faller, la il·lusió. Si alguna cosa té esta festa, és que s'ha transformat qualsevol element inservible i caduc en viu i lluent. El Baló dels Sorells va crear il·lusions, però sobretot el més admirable és que va aconseguir la creació d'un col·lectiu faller que per damunt de tempestes ha sobreviscut 40 anys amb passió i alegria i amb ganes de continuar. Com va escriure Joan Francesc Mira, cada falla és un model d'organització molt notable, un grup de gent d'un mateix espai que s'associa amb un motiu específic i que manté viva l'organització, mobilitza el suport necessari i finalment complix repetidament els objectius precisos del grup. Tot això tan gran és el que han fet les comissions dels Sorells i la dels albalatans, les falles d'ací, del nostre poble. Per tant, d'una Estoreta Velleta va néixer un món festiu que ja forma part de la tradició del Baló dels Sorells. Ara resultaria complicat entendre la realitat del municipi si no es tinguera en compte que hi ha dos falles que han fet història i que continuen caminant dia a dia per a festejar i per a fer poble. El segon element del crit de la xicalla que anomenaven a des i que seguís a una Estoreta Velleta és per a la falla. En primer moment, una festa organitzada i celebrada per les classes populars, hereva i continuadora, amb un nou llenguatge de les tradicionals festes del carrer. I esta definició, com moltes altres, ajuden a interpretar l'origen d'un sentiment que en l'actualitat tots els presents sentim amb molta força. Un sentiment que va evolucionar especialment des del segle XIX fins a transformar-se en un símbol turístic i una atracció que no sols per al veïnat, sinó per al visitant resulta d'interès. Aquella tradició que ben bé definia Blasco Ibáñez en Arroz i Tartana, en la qual les classes altes veien des dels balcons els que les classes populars cremaven a la plaça entre serenates, aiguardent i bunyols, va canviar. Del primer programa faller consolidat en la Segona República es va passar a un altre concepte modelat per les autoritats a partir dels anys 40, però el més important és que es va caminar. Al llarg del temps s'han guanyat i perdut molts elements, però sempre han estat presents. La crítica, la sàtira, el fet de traure punta a qualsevol cosa i donar-li la forma estètica en forma de remat, ninot o llibret. Com deia Joan Fuster, les falles no són un tòpic, són una realitat. Realitat palpitant i brusca del poble. La sàtira fallera té arrels en el bon sentit del poble i el poble no s'enganya. El Baló dels Sorells potser no arribar en les falles a existir com eren en el llibre Arroz i Tartana, però vos assegure que entre els més majors de la localitat hi havia tradició per viure esa festa de les falles de la ciutat de València relatada en la novel·la. De segur que aquell vell trenet de principi del segle XX transportava albalatans i albalatanes desitjosos de descobrir el 19 de març els carrers i places de la ciutat de València. Eixa il·lusió, precisament passada de pares a fills del Baló dels Sorells, és la que va fer que un bon dia, així un grup de gent es preguntara: per què no fem falla? La nostra falla, la d'ací. I van descobrir que eixa tradició compartida podia ser la tradició del poble. Van pensar que la il·lusió per la festa de la capital, que tants anys havien conegut albalatans i albalatanes, es podia fer real al municipi. Fou una actitud valenta, admirable i d'intensa amor al poble. Potser era més còmode comprar un bitllet per al trenet i veure les falles. No obstant això, ells decidiren disfrutar així d'una festa que ja no sols serà pròpia de la ciutat i que es vivia a moltes poblacions. Després del que hem dit, ens queda ara parlar del tercer element. La veu una Estoreta Velleta per a la falla
acabava amb un element de Sant Josep. Al voltant d'aquest final, es pot dir que els sants en les festes remeten a la religiositat i sobretot a la tradició. En aquest cas ens recorda sobretot que les falles són una tradició més que una devoció. Una devoció que ha arribat lluny, molt lluny. També al Albalat dels Sorells les falles han arribat lluny. Han passat a formar part del calendari festiu. Difícilment s'entén qualsevol esdeveniment festiu o públic sense la seva presència. Les falles marquen el temps festiu del poble, de la xicalla i de tantes altres coses que donen identitat al municipi. Així que després de fer un repàs al crit, una estoreta velleta per a les falles de Sant Josep, es comprova com darrere de les paraules hi ha molt. Hi ha tota una festa que és pròpia del cap i casal i del poble. A voltes no sabem quant significa ser i fer falla. En aquest món actual, tan individualista, és tota una gesta que va més enllà del sentit lúdic. És una manera de viure i de fer camí per al Albalat dels Sorells. Com deia Josep Renau, en un temps i en un context diferent, el poble necessita hoy más que nunca la eficacia funcional de las fallas, porque su lucha por una vida mejor se apoya en su tradición histórica, en la salvación de sus valores ancestrales. Esa frase encara es actual y justifica que les falles de este poble continúen caminando, porque ellas también son patrimonio inmaterial de la humanidad. Les falles de Albalat dels Sorells fan que la població camine de manera més ferma, solidària i col·lectiva. Avui, permeteu-me que no acabe en este homenatge a la festa sense tindre especialment en compte les falleres majors. Vull dir-vos que la vostra lluentor mostra, més enllà de la bellesa femenina, el símbol d'una festa. Sou les hereves de la tradició de l'estoreta velleta, l'actualitat del col·lectiu faller i la vostra il·lusió representa el millor raig per al futur. En uns dies protagonitzareu la crida des del Castell Palau Comtal. Amb ella direu que tornen les falles, que continuen, que són part del poble i per al poble. I sa emoció vostra serà la nostra i les vostres paraules seran tot un referent. Sí que deixeu-me que vos dediqui el meu discurs a vosaltres, màgiques i majestuoses representants falleres, acompanyades pels vostres presidents i els vostres presidents infantils. Vos vull dir, com a senzilla ofrena, les paraules que un dia el gran escriptor Carles Salvador va escriure per a definir-vos. En la festa de les falles, que és d'alegria i de foc, la comissió vos presenta un formós pomell de flors, estes xiques tan boniques que lluïssen més que el sol. No sé si les meues reflexions han aprofitat fins ara per assaltar la falla, des de la lloança al passat i des del crit de l'estoreta velleta. Vos assegure que he intentat fer-ho. He pretès homenatjar a aquestes dues comissions d'Albalat dels Sorells, perquè es mereixen el reconeixement de tot el poble. Elles han fet que la festa més gran de tots els valencians i de totes les valencianes seguisca vigent. No oblideu que eixa és una gran gesta. Presidents de les falles dels Sorells i els albalatans, vull acabar dient-vos gràcies. Gràcies a vosaltres i també a l'Ajuntament per unir-vos a la col·lectiva del poble, per mostrar-vos solidàries i participatives de tot el que es fa al municipi. Gràcies per fer camí i per treballar per Albalat i la festa. Gràcies per 40 anys, per plantar dos falles i per tant que vos queda per festejar. Com dia l'estimat Enric Soler i Godes, un any més la festa està ahí, amb el seu variat i interessant programa de festejos espectaculars i multitudinaris. Així que vos desitge, com deia Soler i Godes, que tingueu un gran any faller i unes excel·lents falles. L'Ine d'Albalat diu que el poble té platja, té horta, té secà. Jo afig que té falles en futur, que sempre, sempre la faran caminar. Bones falles.
En agraïment per tan encertada oratòria, la regidora de Cultura, Marisa Gimeno Tamarit, li farà lliurament d'un detall per part de l'Ajuntament. Senyores, senyors, arriba la part final de l'acte, però primerament volem donar les gràcies a tots els assistents que han format part de la primera exaltació fallera del Balà dels Sorells. Estem segurs que, en passar el temps, esta vetlada serà recordada per haver sigut el primer any d'homenatge a les falles de la nostra localitat. Ara, per a donar solemne cloenda a l'acte de l'exaltació fallera, els convidem a escoltar i cantar l'himne de la Comunitat Valenciana. Amb tots vostès, la soprano Paloma Chiner, acompanyada al piano per Cristian Roca.